Exclamatius. Què o quina? Un tòpic típic és que els valencians i les valencianes són molt expressius. Per això mateix, per a marcar actituds com l'èmfasi, la incertesa, la sorpresa, el desencant o l'admiració, necessitem alguns elements lingüístics. És en aquest moment quan entren en joc les partícules exclamatives què i quin, quina, quins, quines. Sovint, per influència del castellà, solem usar erròniament què per a indicar que un substantiu presenta una propietat en grau molt alt. Això ho hem d'evitar, perquè en valencià la partícula exclamativa correcta que acompanya el substantiu és quin, quina i els seus plurals. Per això, direm quina calor o quin fred, en lloc de què calor o què fred. O direm quina por o quina alegria, en comptes de què por o què alegria. Ara bé, no elimineu aquest què del vostre repertori perquè precisament vos servirà per acompanyar un adjectiu o un adverbi. Per exemple, vos farà paper si el que voleu dir és que bé que ho hem passat o que bo que és el vermut de xaló. Però aneu amb compte quan escriviu, perquè aquest què no vol ni necessita l'accent. En resum, utilitzeu quin, quina i els plurals davant substantius i què davant adjectius o adverbis. Dit això, ja teniu totes les ferramentes per expressar les vostres emocions a gust i amb correcció. Veureu quin plaer i que meravellós esdevindrà el fet d'escoltar-vos o de llegir-vos.